és una possibilitat d'interrelacionar-se, conèixer, créixer, interactuar i aprendre no solament del que estem fent un mateix, sinó de les altres empreses que formen part d'aquest clúster i que, per tant, poden aportar-te a establir nous productes, nous mercats, internacionalització, tema d'innovació, moltes oportunitats que de forma individual no pots aconseguir-la i, en canvi, de forma conjunta pots treure benefici per tots, un win-to-win, en definitiva. Potenciar les sinergies entre les empreses que són de diferents sectors però que estan dins de l'entorn de l'esport. Ampliar la nostra xarxa de contactes i per construir, establir relacions interessants de les quals poden sorgir projectes, tant a nivell d'innovació com d'internacionalització o d'eficiència energètica. Ens permet accedir a projectes d'innovació o no innovació que nosaltres per si sols haguéssim estat impossible. És l'oportunitat que tenen empreses de diferents sectors de connectar, de tenir un espai de transferència, de know-how, d'actiu, de talent i d'aprofitar aquestes sinergies per trobar formes col·laboratives de creixement, d'innovació, d'internacionalització. Fa sentir com part d'un projecte nacional. Ets una potència que pots vendre't al món i que et fa ser més competitiu, et fa creure't que realment Catalunya, l'esport i la teva empresa podem ser competitius darrere o fora de les nostres fronteres. El fet que el clúster sigui molt més obert a nivell de tipologies d'indústria ens ha donat, per tant, un networking molt diferent del que teníem fins ara. I després, per altra banda, també està involucrat en molts projectes que de manera individual mai podríem arribar-hi. El networking i el coneixement pròpiament d'aquest sector i l'intercanvi, lògicament, de coneixement entre les nostres empreses. La possibilitat de trobar actors que estan en el mateix sector que tu y que te permiten abrir oportunidades de networking, conocer a los agentes más importantes del mundo del deporte en Cataluña y también encontrar interlocutores válidos tanto con la administración como con las grandes empresas del sector. Dona l'oportunitat a totes aquelles persones que tenen en la seva feina algun contacte amb l'esport, i això és molt ampli, la possibilitat de desenvolupar projectes.